Bon dia a tots i totes. Moltes gràcies per la vostra presència en aquest acte de presentació de la 27a Setmana del Llibre en Català, que un any més organitzam amb el Gremi de Llibreters i amb el patrocini del Departament de Cultura del Consell de Mallorca. Després de donar-vos la benvinguda, pertoca al president del Gremi que ens adreci les paraules i, per tant, cediré la paraula a Antoni Sugueda. Gràcies. Gràcies a tots per ser aquí i gràcies al Consell per un any més donar suport en aquesta edició. Aquesta edició, que és un poc novedosa respecte a el format, hem decidit traslladar la Setmana del Llibre a les llibreries per tal de que el que vagi deixant la defensa del llibre en català o la promoció del llibre en català tingui una repercussió a dins les llibreries i no només durant una setmana o durant 10 dies i que llavors es quedi dissolt una vegada més. Això també ens permet treure-la un poc de palma i arribar a altres pobles i esperar els altres anys que se vagi incrementant. Sempre les programacions d'aquests actes o d'això sempre ens mancaria temps, ens hi posàvem, ens pensàvem que ens hi posàvem d'hora, però llavors sempre el temps ens passa per damunt. Per explicar-vos una miqueta més detalladament el programa, tant el vicepresident del Consell com la Maria Nostra, la Maria de Lluna, vos sabran dir una miqueta més detalladament quines són les activitats que farem enguany per promocionar el llibre en català. Bé, bon dia a tots i a totes i gràcies per la vostra atenció i gràcies al Consell de Mallorca per la vostra ajuda, que sense volta no seria possible. Bé, l'any passat vàrem fer un primer tema, vàrem posar un tema a la Setmana del Llibre en Català, que va ser en Ramon Llull, i aquest any vàrem considerar que cercava un altre tema per unificar una mica els criteris a l'hora de fer activitats a les llibreries, activitats conjuntes. I vàrem pensar en el tema de la dona. Coincideix que dia 8 de març està dins nosaltres fent la Setmana del Llibre en Català de dia 1 o dia 12 i dia 8 de març és el dia de la dona. I vàrem pensar que estaria bé donar visibilitat a les dones, en aquest cas dins el món del llibre, siguin editores, siguin traductores, siguin escriptores, il·lustradores, perquè tot i que és vera que és un gremi dels llibres o de les llibreries, que la dona sí que té un paper important, sí que és vera que dins la nostra societat, com sabeu tots vosaltres, la dona encara li falta molt per arribar a aquest 50% que forma part de la societat. L'altre dia, llegint que la Maria Antònia Oliver havia estat premiada en el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes en el 48 aniversari, els 48 anys que es feia aquest premi, hi ha hagut 4 dones en 48 anys que han estat premiades. I pensam que això diu molt encara avui de com funciona el tema de dona dins aquest món. Hi ha dones escriptores molt importants i també hi ha dones que emprenen pseudònims i que la gent no sap que són dones i es llegeixen molts pensant que són homes, no? Dins el món de la llibreria ens trobem encara ara amb gent que tria llibres segons si ho compra, si l'ha escrit un home o una dona, segons si és per un home o una dona i sobretot si infantil, pensant si és per un nen o una nina. Bé, cadascú ha de seguir uns criteris, però també està bé que nosaltres puguem oferir un ventall de possibilitats, no? Un ventall de contes que són per tothom, un ventall d'escriptores que estan allà damunt i que la gent tingui opció de comprar i de conèixer. I per aquest motiu, cada una de les llibreries hem apadrinat, la paraula apadrinat que ve de padrí, però ens ha apadrinat, ens ha apadrinat una escriptora o una dona per donar un poc més de visibilitat en aquest paper.
També volem agrair als escriptors que ens apoyen aquesta causa i convidam a tots a les activitats que fem conjuntes, perquè les activitats que fem conjuntes a cada llibreria estan destinades a la dona, no? La dona dins el món de la literatura, la dona en el temps passat i ara, en fi, per veure el programa i fixar-vos. I bé, a part de les altres activitats que puguem fer. I bueno, no hi ha res més que això, no? Que donar-li l'importància que es mereix les escriptores i les dones dins el món del llibre. No, moltes gràcies, Maria. Bé, per part del Consell de Mallorca, reiterar el nostre suport total i absolut en el Gremi de Llibreters i totes aquelles iniciatives que també van en foment tant per una banda del món del llibre en general com del foment de la lectura. I per tant, és per això que entenem que hem de seguir donant suport en aquestes iniciatives i més encara si assoleixen un propòsit de normalització, dinamització de la nostra llengua, en aquest cas de la llengua catalana, perquè la nostra llengua minoritzada requereix de totes aquelles ajudes que pugui donar-li l'administració per tal d'assolir una normalitat en l'ús i en la pràctica de la llengua catalana. Per tant, és per això que tenim intenció de venir donant suport en aquestes iniciatives, és per això que també hem acollit amb molt bon grat la proposta de diversificar les activitats de la Setmana del Llibre i, per tant, sortir de la Misericòrdia i assolir un paper no només a dins la resta de la ciutat de Palma, sinó també, com és el cas d'Inca, arribar a la part forana. Per tant, jo crec que pot ser la primera de moltes llibreries que hi podrien participar amb aquest nou format, i jo crec que això és d'agrair i és un objectiu que compartim des del Departament de Cultura. Per altra part, jo crec que cal reivindicar les llibreries com un espai que passen coses, que és un espai viu, i per tant, l'iniciativa de que aquestes activitats complementin la pròpia promoció i divulgació dels autors i les autores en llengua catalana, jo crec que és molt positiva i ve a posar en valor i a fer visible a les llibreries com un espai on passen coses, com deia, però també un espai que forma part del paisatge, si voleu, del paisatge arquitectònic de les nostres ciutats i els nostres pobles. Per tant, tot el suport en el món i en el món de les llibreries, les vostres pròpies dinàmiques, ja siguin aquestes com algunes altres que també compartim de foment de la lectura. I, per tant, desitjar que sigui un èxit. Ara, com mesurarem aquests èxits? Suposo que uns el mesuraran en funció de llibres que venen, uns altres en funció de la visibilitat que aconseguirem donar, per una banda, en els llibres i tant també les publicacions fetes en llengua catalana. I per tant, si assolim això, jo crec que haurem assolit els propòsits que ens han marcat tant des del Consell com des del Gremi. Molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies.